lloc a la cursa, puc arribar amb el meu esforç. Reconeixement al millor projecte, la il·lusió d'aconseguir-ho. Premi per aclamació popular, el millor emprenedor. Menció d'honor per la trajectòria, el futur és teu. A Caixa Benicarló, cooperem perquè els teus somnis es complisquen. Caixa Benicarló, patrocinador oficial de la nostra gent.